Us presento el projecte Capelli Feedback. La motivació d'aquest projecte era aconseguir que els consultors donessin un feedback més personalitzat als estudiants. Aquest objectiu és, pretenem que els estudiants desenvolupin millor el seu procés d'aprenentatge i estiguin més satisfets amb els seus estudis. El problema en el que ens trobem és que els consultors acostumen a tenir grups d'uns 70 estudiants, la qual cosa fa que és difícil donar aquest feedback personalitzat i de qualitat a tots ells i dins d'una setmana, que és el que acostuma a haver-hi de temps entre la data límit de lliurament d'una PAC i el moment de penjar les qualificacions corresponents. Doncs aleshores aquest era el nostre repte i per intentar salvar aquestes dificultats doncs hem pensat integrar la possibilitat de donar un feedback de caràcter multimèdia. És a dir, que el consultor no només es limités a donar un feedback escrit, sinó que també explorés noves formes multimèdia doncs, de donar aquest feedback que d'alguna manera també s'adaptés millor a les seves pròpies competències. Doncs aleshores esperaven que el consultor doncs, fes servir l'àudio, fes servir vídeo, captures de pantalla, diferents eines doncs, per donar aquest feedback. I a més, doncs, tot això ho integraven dins de la pròpia eina del RAC, en la qual cosa doncs, per l'estudiant era més fàcil doncs, consultar no només la qualificació, sinó alhora també consultar i veure aquest feedback de caràcter personalitzat. Doncs, els resultats que hem obtingut doncs, són uns resultats encara doncs, preliminars i el que hem vist des del punt de vista dels estudiants és que òbviament aquests estan molt més satisfets quan reben aquest feedback de caràcter personalitzat, però també ens hem sobtat en algunes conclusions perquè molts d'ells deien que molt bé que em donis el vídeo però també ho vull en imprès o fins i tot ens deien doncs, que si una determinada activitat d'avaluació continuada no li donaven feedback, doncs l'exigien. Doncs aleshores doncs, hi ha molt de camí per recórrer perquè els estudiants òbviament se senten més satisfets però depenent del tipus de feedback que es faci servir ho estan més o menys no? de satisfets. Perquè fa referència doncs, al consultor, doncs, el donar aquest feedback personalitzat i fent servir eines multimèdia no feia que la càrrega de treball fos menor, no? sinó que fins i tot hi havia moments en què s'incrementava, sobretot perquè inicialment hi ha clarament un efecte aprenentatge doncs, de que els costa de fer el vídeo, no? es veuen estranys doncs, dins del vídeo, malgrat facin fins i tot classes presencials, és diferent veure't en un vídeo que com tu t'imagines no? fent classes, o fins i tot la veu, quan feien doncs, feedback fent servir la veu, doncs, se oien estranys no? i doncs, ens donava fins i tot una mica de vergonya de doncs, enviar aquest tipus de registre als estudiants. Però el que sí que vam veure és que els estudiants es mostraven molt més satisfets, que fins i tot interactuaven molt més amb els propis consultors i que seguien millor l'avaluació continuada, si tenien aquest feedback de caràcter personalitzat. Doncs aleshores també veien que la seva manera de corregir les proves d'avaluació continuada havia de canviar en la mesura que havien de donar aquest feedback personalitzat. Doncs les principals conclusions que entre de tot aquest procés és que per fer servir eines multimèdia, doncs, pels consultors, estem parlant dels estudis d'economia i empresa, doncs, no són especialment, doncs, o no han de ser especialment hàbils en temes d'informàtica, cal formació d'eines informàtiques, de com gravar un vídeo, com gravar la veu fàcilment, i sobretot també cal formació de tipus comunicatiu, no? és a dir, com comunicar-nos en un entorn diferent del que estem acostumats que és el presencial. A més, doncs, cal també formació sobre pedagògica, en el sentit de dir quin tipus de feedback és útil, no? perquè no és només important el que es diu, sinó també el com es diu, no? en quina entonació, etc. Però sobretot no, el que valoraven els estudiants era més que l'eina, no, que es fes servir un vídeo oral o una captura de pantalla, és que es donés precisament aquest feedback personalitzat. I més enllà de l'eina, el que importa és el contingut i motivar els estudiants. Doncs aquestes són les conclusions, van ser unes conclusions preliminars doncs, que han donat peu a altres projectes, com ha estat un altre projecte Aplica, que és el Video Skills, no? el qual és responsable en Josep Maria Batalla, i d'aquest projecte inicial també ha donat peu a un MQD, un projecte de millora de la qualitat docent, en el que estem treballant també per aprofundir en aquest camp, no? que és un camp molt interessant i que en l'objectiu final de donar un millor servei als nostres estudiants i
de facilitar el seu procés d'aprenentatge.